Doncs el tast a cegues que tenim organitzat amb el 3C no és res més que un joc de vins en el que has de descobrir què són 3 vins blancs, identificar quin és cada un i d'una manera molt fàcil i molt divertida nosaltres us donem pistes i vosaltres mateixos feu de detectius del tast i del plaer i segur que descobriu ràpidament quin és. I després ho posem en comú i passem a fer el mateix joc amb 3 garnatxes negres de 3 dies diferents. La idea d'això és que sapigueu quina és la vostra varietat preferida, la que més us agrada. O sigui, de vegades és que vas una mica perdut a l'hora de demanar un vi i d'aquesta manera és, bueno, us hem volgut agafar 3 varietats superconegudes d'aquí perquè a cegues tastant les 3 que són superdiferents diu, pues mira, a mi m'agrada més aquesta o a mi m'agrada més aquesta o l'altra. El Macabeu de l'Empordà dels 3 vins serà probablement el més dens. And made a list of all the things that we had down the backs of table tops, ticket stubs in your diaries. I read them all one day when loneliness came and you were away. Oh, they told me nothing new, but I love to read the words you use. I estic molt contenta perquè ha sigut una experiència molt interactiva, molt dinàmica i la veritat és que tornaria. Està molt bé, el noi que explica allò dels vins ho fa molt bé i la noia és molt agradable. Doncs molt bé, realment. Molt bé. Molt divertida i molt... Sí, perquè aprens a part de veure bé quins... No sabíem on veníem, ha estat un regal de Reis i hem estat molt bé. Jo trobo que... Felicitats per la gent que ho ha organitzat. Jo trobo que és una activitat divertida i instructiva. A mi no m'agradava el vi negre, però després d'aquesta experiència crec que en compraré. I el Terra Alta és perfecte perquè és així molt dolç, molt de la terra. La negra, el tercer. Val la pena. Penses que és una cosa ociosa, secundària, però en canvi veus que en pots treure un bon profit.